Salutació, companyes. No podem fer com que no passa res. Tenim gent a la presó, tenim gent a l'exili i a l'estat espanyol els drets més bàsics i fonamentals no estan sent respectats. L'escala repressiva que vivim i patim actualment és fruit de veure com el consensos agafat en pinces del règim del 78 ara cauen 40 anys després. Aquest règim, aquesta estaca, només caurà amb organització, lluita i perseverància. Perquè per a fer que tombi haurem d'estirar tots i totes. Jo he decidit posar el meu cara al servei de la lluita prenent decisions personals que no han estat gens fàcils i fent molt de sacrificis. Avui ens hem reunit aquí per fer festa, però recordeu que mentre aquí fem festa hi ha gent a la presó per haver gravat una brega de bar amb el mòbil, companyes exiliades per defensar la república i la democràcia i tant d'altres casos que no ens donaria temps a esmenar. Per això toca seguir lluitant avui i demà. Recordeu que mai en la història ningú ens ha regalat res i que tots i cada un dels drets que gaudim avui en dia han estat aconquerits en la suor de molta gent que ens ha precedit. Per les que vingueren i per les que vindran, per les exiliades i els exiliats, per totes aquelles persones preses, per mi, per tu, toca seguir lluitant. Per això he obert unes planes webs que són niunpasenrere.org i freebaltoni.org, on trobaràs informació per ajudar-nos mútuament. Perquè jo tot sol no som ningú, perquè això no va de mi, això va de nosaltres, perquè dividides som poquetes, però juntes som invencibles. Gràcies a totes, ens veurem prest.